amb tots vostès, Toni Aire. Bravo. A veure, Toni, has escrit un llibre, Mitólogos, el arte de seducir a les masses. Abans de tot això, m'agradaria saber qui crea aquests mites. Tu parles de política i mites. Qui els crea? Perquè tu parles al teu llibre d'una cosa que jo... Mira tu que cateta, Esther, que cateta soc, que ho vaig aprendre la setmana passada, de Spin Doctors. Què són els Spin Doctors? Bueno, són els assessors de comunicació i estratègia els que munten precisament totes les imatges que ens ven al poder. És a dir, m'agrada moltíssim quan l'Abraham abans parlava del puro que ha penjat el Donald Trump, que no, a les xarxes socials, que és una creació virtual. Al final, tot això que ens penja ell allà, o la Viquipèdia seva adulterada i posar encara és el president interí de Venezuela, tot això ho fan uns equips de comunicadors, d'estrategues, de persones que al servei d'una estratègia ens venen unes imatges. Allò del Rasputin dels Romanov. Exacte. Aquesta llegenda negra sempre acompanya els assessors, però pensa una cosa, jo he parlat al llibre de 12 lideratges polítics, 12 lideratges al moment. Donald Trump és un d'ells, Maduro és un altre d'ells. Abans de tot el dur a Maduro, és que tu estàs al cap del carrer. Home, parles del xandall. Del xandall del Maduro, del xandall que ell lluïa amb els colors del seu país. Però d'alguns d'aquests, com per exemple Pedro Sánchez o el mateix Trump o la mateixa Ayuso, no tant, són constructors dels seus propis mites, no? És a dir, els mites avui en dia com es construeixen? Es construeixen explicant històries, com tota la vida, com els mites grecs. Amb un mite, perdona, tu ets un mite vivent, però Marc, és que tu t'has construït... Que semblo de Lego, per favor, soc una persona feta de Lego. Tu t'has construït el teu propi mite perquè saps comunicar, perquè saps jugar, perquè saps plantar unes imatges que avui la cosa baixa, m'ensenyo una teta. Avui penjava un Reels que m'ha fet molta gràcia amb la Romagosa que deies tu, ja estic fart del meu personatge, d'aquesta màscara, traieu-me-la del damunt. No me la puc treure, se m'ha quedat enganxada la màscara. Soc tot màscara, Toni. Però aquesta màscara... Treu-me la màscara, Toni. T'ha ajudat o no? La màscara. La màscara no ho sé, treu-me-la tu, Toni, treu-me-la tu. Brigonazo. Jo vull creure que el Trump, la màscara, allò, el ganxito que porta a la cara, també és una construcció. I ho és. I la Ayuso amb aquelles coses que fa de parladeta cada 2 minuts, etc. Tot això són construccions que fa el poder. El problema que tenim avui en dia, Marc, és que vivim un món que ha aparcat bastant el pensar pel mirar. És a dir, amb aquest món de pantalles on anem amb l'escroll infinit amunt i avall i necessitem imatges d'impacte que ens criden l'atenció per centrar-nos 2 segons amb allò... L'altre dia, per culpa de l'escroll aquest infinit, vaig comprar un joc de te que necessitava. No pots creure que estàs mirant el mòbil per anar a mirar, jo sé, enviar-te a tu, Mireia, un missatge. I no li vaig enviar a la meva germana, sang de la meva sang, un missatge que havia de fer una cosa important, i vaig comprar un joc de te. Per 4 xavos, a més, però vaig estar hores i hores fent scroll. Dic, calla, mira, un joc de te. Pregunta, el necessitaves? No, home, ara necessito. Clar que necessito. Com no he de necessitar jo un joc de te de porcellana? T'ho acabes creient. No, sí. Això és el nucli del llibre. El pare de les relacions públiques, Edward Bernier, sempre va explicar que ell va treballar per grans presidents, però també per grans corporacions, com Coca-Cola i tantes altres. Deia que l'art de comunicar amb intenció... També tenim uns collons, també els spin-off tenim uns ous, perquè us és igual treballar per la cosa pública que per la privada. Ai, calla, mira com a mi! Però pot ser, això està tant a dretes, no? Partits de dretes com d'esquerres. Aquest és el tema, és a dir, al final ella et deia, la gent li has de fer creure que té unes necessitats, i això serveix pel món comercial i serveix pel món, per la política, i això ho fan servir els protagonistes del llibre. Pensa això, tenim Maduro, que tu podries dir que era d'esquerres, potser en el seu dia la vida, que jo la gent està molt equivocada, que una persona que per molt d'esquerres que sigui, si arribes al poder i montes una dictadura, has de fer d'esquerra, però estàs expulsat de l'esquerra. Què diries de Pedro? Dreta o esquerra? Bueno, Pedro Sánchez és un senyor que era democristià i de sobte ara li ha vingut molt bé en els últims temps ser d'esquerres, fer veure que és d'esquerres. Bastant més ho hauria de ser. I el Boric de Xile, per exemple? El Boric que està sortint, no, aquest era d'esquerres, sí, clar, per això ha sortit ara d'esquerres, els pobres, que hi ha manera. Aquests hi són, però també hi ha el Milei, també hi ha la Ayuso. Meloni. Però no pot ser que funcionin més els de dretes que els d'esquerres? Mira, és molt interessant això, perquè al final jo he intentat, si vivim en un món que es construeix a través d'imatges, per què no, i és el que he intentat fer amb el llibre, per què no intentem millorar-lo més que construir-lo? Al final, el poder, sigui de dretes, d'esquerres, de centre, de dalt, de baix, indep, no, etc., construeix una realitat a través d'imatges, sobretot, que ens impacten i que ens fixen, a conveniència. Sí, a conveniència, però una cosa... Falta que sigui a conveniència de tots. Però la meva pregunta és, això de la política que anava de les coses, del pan i el vino, o sigui, de la cosa de la res pública, del bé comú, de la redistribució de la riquesa, per cert, moltíssim... Van a dir una cosa. De veritat que no us cau la cara de vergonya
només es tapa la cosa de la imatge. Fixa't, tu estàs parlant d'una cosa platoniana, com si hagués la cosa de la imatge, unes imatges que corren per aquí. Però funciona, llegint el llibre és increïble. És increïble. No, si és que se't posa els pels de punta. La política quan es fa? Es tapa la polis per la res pública? Això qui collons està fent? Del que tu dius, Marc, tens raó en tot. Els alcaldes i la gent, els regidors, les regidores... Tens raó de tot, menys del temps verbal. És a dir, o de la persona que toca. És a dir, dius, no us fa vergonya, no ens fa vergonya. No ens fa vergonya. Jo recordo allò quan antes la tele s'espatllava i li foties un parell de cops i deies, és d'ells. És d'ells, sí. Quan passa això, la política no és d'ells, és de nosaltres. Mira, hem de ser més responsables, trobes que som... És la crida que faig amb el llibre, és a dir, entrenem una mica més la mirada, estiguem una mica més entrenats, però ho hem de fer, això mereix un esforç, és a dir, que tu, quan et planta el poder una imatge al davant amb una intenció, que no te l'empassis tal qual acríticament perquè t'agrada, perquè et genera bones sensacions, o perquè et cabreja. O perquè les empreses. Clar, intenta pensar una mica racionalment i descodificar una mica. I funciona molt bé el llibre en aquest sentit. Sí, perquè jo sempre ho dic, és a dir, al final, tu si ets més crític, és a dir, per tant, més responsable en tu mateix, ho ets també amb el que et venen els altres, i no compres tant de material defectuós. El que ens està passant avui en dia és que estem comprant material defectuós pensant-nos que volem aquest material defectuós, però en patim les conseqüències. Una cosa, tu parles que efectivament estem assistint a un discurs polític simplificat i a més també es parla molt d'això de la cosa emocional, s'apel·la a les emocions, etc. I en algun moment del llibre també, i tu normalment ho utilitzeu, ja el debat és menys públic, menys sofisticat, menys pausat, menys complexa, menys de veritat i més polaritzat. Però et dic una cosa, a tot això servia a la millor 2 anys enrere, però ara que el feixisme avança, clarament, jo diria que sí que hem d'estar polaritzats, o ets feixista o ets antifeixista. Sí, el que passa és que tu... Vull dir que ara sí que s'ha de polaritzar. Jo no estic en contra de la polarització, tu com ho veus això? La polarització, si ens porta, diguéssim, a debats que empobreixen, sempre és dolenta, perquè al final nosaltres som éssers pendulars. Ara el que ens està passant, i és part de l'esperança del llibre, no només que trobi gent que vol no ser enganyada, sinó sobretot que estigui cansada de les conseqüències d'això, és que hem anat a un món del blanc o el negre, on el que han acabat guanyant eren els que criden més. Bàsicament, en molts països estan guanyant els que criden més. Aquests, quan aquí arriben al poder, no necessàriament són bons guanyant eleccions, però no són bons necessàriament gestionant per la seva societat. Home, si són feixistes segur que no seran bons. Per tant, patim tots les conseqüències d'això. Però no sé si en som prou conscients. És a dir, allò que... Mira, el Milan Kundera, que va escriure aquell mític llibre de la insuportable lleugeresa de l'ésser, diu que nosaltres ja no som l'homo sapiens sapiens. Diu que som l'homo sentimentalis. Diu, hem d'aparcat això, el pensar, pel sentir, ell diu. Pel sentir, no? Sensacions que m'enganxin. Però això també va connectat, no? Sí, això va connectat, però ho has de passar pel racional. Evidentment no som robots, hem de sentir, però només tenir una sobredosi de sentiment, de sentimentalització del discurs, sempre acabarà guanyant qui la sàpiga explotar més i qui cridi més. Jo sempre dic que amb les emocions en política, com a la nostra vida, és una qüestió de dosi. Una medicina amb la dosi justa et pot curar, però una sobredosi et pot matar, i després de saber quins sentiments poses en joc. És a dir, hi ha sentiments positius, sentiments negatius. Fixa't que la ultradreta, els feixismes, etc., acostumen a tirar dels més negatius. L'emprenyament, contra qui? Contra altres que consideren que poden estigmatitzar, contra altres que consideren que no governen bé i et diuen, ja vindré jo i governaré bé. Després, què passa? Que arriba Vox i quan aconsegueix decidir, a molts governs què fa? No entrar-hi. Per què? Perquè no vol gestionar. Ara hi entrarà Vox, no? Es veu que Extremadura vol entrar-hi. Ara dic que sí perquè li hem trobat aquesta trampa i ho hem dit als mitjans de comunicació i hem reiterat que aquesta gent sobretot viu bé o a l'oposició des de fora dels governs. I ara, a veure què fan quan entrin. Escolta, tu igualment, jo crec que la polarització, Marc, et nega el debat, perquè si estàs polaritzat ja no cal entrar a debat, i per tant no podem canviar d'opinió. Però la meva pregunta és, a veure un moment, tu tens un feixista davant. No, de la polarització tal qual no, que no té arrossegui. Nosaltres som antifeixistes o no som antifeixistes? Això sí. Si tu davant et planteja un defensem els drets humans. Clar, però tu pots sí, però vull dir, com es parla, o sigui, tu com t'asseus tu, un feixista, a parlar de què? No, a parlar de què? No un senyor que vol gassejar? Mira, Marc, no has de parlar... Aquí en aquesta habitació hi hauria diverses persones gassejades. Sí, però no has de parlar amb ells. Maricons, el negre, aquest cubano, l'altre una nena, la senyora aquesta paralítica que bon imagina. No, però no sé què, tot ho diu... Marc, segurament el secret està no voler parlar... Ui, mira, anem a parlar amb Donald Trump, ja s'ha vist que no. No, tu no vulguis parlar amb ell, parla amb la gent... Tortell poltrona, és la solució. Parla amb la gent a la que ell vol enganyar. És a dir, i aquí no cal que ho facis amb les seves armes. Saps què vull dir? Has de fer-ho intentant empoderar aquesta gent, donant eines perquè la gent... Ai, més, perquè de veritat... I aquest llibre, precisament aquest llibre... Jo tinc una pregunta, que és tota aquesta mitologia que creen, realment
són tan llestos per crear-la o és molta casualitat? Sí, a vegades has estat molt generós perquè tu sí que tens cultura i ho has afinat. Però és que això que pregunta la Mireia és clar. És germana meva, és llesta, no, però és així. Sang de la meva sang, que som la família, que som l'hòstia. Hi ha un cablejat invisible que funciona. És a dir, nosaltres aquí veiem les llums, però els cables que hi ha per sota no. I allò és el que activa la llum que ens arriba. Al final, les històries que ens venen avui en dia i funcionen, de fons, tenen allò que ha funcionat tota la vida. Per això parlo dels mites grecs, de les històries de Zeus, d'Apolo, d'Afrodita. Tot està inventat. Que eren uns colabrots brutals. Tu dius que tot està inventat, clar, però és que algú va construir, si creiem o arribem a la conclusió que aquests senyors no van existir, això va ser una construcció. Una construcció d'aquí, d'uns mitòlegs, d'uns constructors de mites, que intentaven transmetre a la gent por, respecte cap a unes maneres de fer i altres que no, que dibuixaven un model de dona, d'home, de societat al servei del poder. Això que has funcionat sempre, avui en dia ho fan servir a través del tecnologia. Mare de Déu, quina manipulació. Bueno, doncs aquest, Maduro i el xandall, la família real britànica i el balcó del Palau de Buckingham. Putin i la taula de 6 metres aquella, a més hi ha unes imatges que... Milei i la motosserra, d'on surt la motosserra del Milei? Pedro Sánchez i la ruta del Peugeot, Meloni i la camisa negra, feixista clarament. El Gabriel Boric, de Xila... Perdona, tu dius feixista clarament, però quan va prendre possessió vestida amb camisa negra, la gent es va entretenir a dir que eleganta que anava d'Armani. Sí, bueno. Aquesta és part de la societat que vivim i les conseqüències de tot. Bueno, és que també s'ha de dir una cosa, tots els feixistes s'han vestit bé, diguéssim, perquè clar, tots els militars nazis anaven impecables, Ursula von der Leyen, vaya otra. Ayuso també et despatxes a gust i està molt bé. Bueno, Toni Aire, moltíssimes gràcies, t'estimem moltíssim. Mitólogos, el arte de seducir a las masas, a debate. El Toni Aire el podeu seguir a les seves xarxes socials i després també a les tertúlies de Can Basté. Sí, demà em toca. Demà et toca, no us el perdeu. Gràcies, no ho fa tan bé, o sigui, està pitjor el Basté que aquí, perquè aquí nosaltres, no? No passo pipa en general, però avui està genial, perquè a més ha pogut parlar. Has pogut parlar, Toni, més o menys. T'ha deixat. No, he de dir que... El tertulià sap que ha d'aprofitar quan respira l'altre per parlar. Tenim un amic que... Exacte, no,